És molt important que l'UPF estigui present aquí al For Years From Now per molts motius, no? Jo crec que el primer és donar-li l'oportunitat als emprenedors, no? Les spin-offs que hi ha a la Pompeu, de poder connectar amb els grans fons d'inversió que venen a Barcelona aquesta setmana, amb les grans empreses tecnològiques, i també perquè els emprenedors aquí al For Years From Now tenen l'opció, no? A través de les nostres conferències i ponències, de poder resoldre una mica els seus reptes empresarials. Els reptes que té la Pompeu Fabra en l'àmbit de la transferència de coneixement són varis. Primer, passar tot el coneixement que tenim cap a la societat i aprofitar el nostre coneixement per fer diferents col·laboracions público-privades, amb doctorats industrials o amb el format spin-off i startup. El segon repte que tenim és animar els nostres professors a que ho facin i, altre cop, a que surtin de l'exterior a fer-ho. Estar aquí al For Years From Now suposa per nosaltres pues, contactar amb clients, inversors, perquè ara estem en ronda, i moltíssim networking, que és el més important. Per mi, estar al For Years From Now suposa una gran oportunitat perquè dona molta visibilitat al projecte i arribes a molta gent que d'una altra manera directament no hi pots arribar. Llavors, poder estar aquí dos dies per mi vol dir poder explicar el meu projecte, que em coneguin i poder doncs, compartir també experiències amb altres emprenedors. Per nosaltres ha sigut una experiència bastant impressionant, no? Veníem aquí buscant finançament i ahir podrem escollir després de l'acte, que és la intenció, no? Després també vam trobar molta gent que volia treballar amb nosaltres i el que sobretot va ser més maco per nosaltres va ser descobrir que la necessitat que nosaltres cobrim no és només aquí a Catalunya o a Espanya, sinó que a nivell internacional també està la necessitat. Vam parlar amb gent de Sud-àfrica, gent de la Índia, gent d'Estats Units, d'Anglaterra, tot el nord d'Europa, Corea, Japó... Llavors, el que ens ha ajudat també ha sigut a replantejar la línia de negoci perquè se'ns han obert moltes portes més. Aquest any el Congrés sembla que està en recuperació i el que sí que estem veient doncs, és molt més negoci que altres anys que hem vingut com a Pompeu, on se'ns acosten doncs, periodistes no?, a fer entrevistes, per tant tenim més visibilitat com a companyia i també se'ns apropen molt més inversors. N'hi ha més de 1.000 inscrits aquest any d'inversors i això sí que ho estan notant les companyies. Hay una diversidad tan enorme de gente, de visitantes, de expositores que están aquí y que tenemos capacidad de interrelacionarnos entre nosotros, a veces hasta de generar negocio entre nosotros, no solo con el visitante final o con los inversores. Aparentemente el objetivo primordial es buscar fuentes de financiación, pero realmente nos estamos dando cuenta de que si vienes con la mente abierta aquí, no hay límite, ¿no?, para hacer contactos y para generar posibles oportunidades de negocio futuras.